Precisament aquest sistema que ha presentat avui el Consorci Besòs Tordera ha de permetre reduir l'impacte, com dèiem, que incidents en indústries com el de Ditexa a Montornès l'any 2019 va provocar al riu Besòs. Relacionat amb aquest cas, Ecologistes en Acció ha sol·licitat una pena de 10 anys de presó pels responsables de l'empresa arran de l'incendi que va provocar un vessament al riu Besòs. Aquesta petició coincideix amb la del fiscal de Medi Ambient de Barcelona que, com us explicàvem la setmana passada, també reclama presó pels tres directius, amb 6 anys per cadascú, a causa de l'impacte ambiental al Besòs. L'entitat, personada a la causa penal que s'està tramitant al jutjat d'instrucció de Granollers, demana la pena més elevada fins ara en casos d'aquest tipus, considerant que es van cometre delictes d'incendi imprudent en perill per les persones, així com contra els recursos naturals, la flora i la fauna.